Friendly és un projecte que organitza les àrees des d'un enfocament globalitzador que ajuda els alumnes a construir el seu coneixement i afavoreix l'aprenentatge significatiu. Amb Friendly, l'alumne guanya autonomia i aprèn a aprendre. Treballa i juga amb il·lusió, creativitat i iniciativa. Però també aprèn a conviure, a regular les seves emocions i a comprendre que hi ha un temps per cada cosa. Els materials de Friendly són coherents entre si i ens permeten un aprenentatge significatiu, transversal i interdisciplinar. Atenen la formació integral del nen, tant emocional com intel·lectual. En treballar per projectes, els alumnes i les alumnes aprenen investigant, experimentant i desenvolupant la seva iniciativa. A Friendly us proposem un projecte per cada trimestre que permetrà un treball més flexible i obert. Els racons afavoreixen el desenvolupament i l'autonomia personal i promouen el gust per aprendre alhora que proporcionen la possibilitat d'experimentar. Friendly incorpora rutines de pensament en el procés de comprensió dels contes. També es treballa la metacognició per ajudar a reflexionar, a millorar i a interioritzar l'aprenentatge mateix. El treball cooperatiu fomenta les relacions interpersonals dels alumnes i l'acceptació de les diferències. Aprenen a organitzar-se, a respectar-se, a col·laborar, a proposar idees i a escoltar els altres. Abordar un mateix contingut des de les diverses intel·ligències proporciona una educació molt més completa, motivadora i adaptada a la diversitat. L'educació emocional en Friendly ajuda que els nens aprenguin a gestionar les seves emocions de forma adequada i a comprendre la dels altres. Els recursos digitals de Friendly estan molt ben integrats dins del projecte. Permeten captar l'atenció dels alumnes, dinamitzar les classes i facilitar la comprensió dels continguts. Els materials i les activitats estan correctament temporitzats. Els dissenyem pensant en tu, des de la perspectiva de les diverses metodologies, comptant amb el temps real que disposes. En Friendly, tot encaixa.